Vale, perfecte, ok, ok, ho he entès bé. Però el que farem ara amb aquest ball serà més especial perquè podeu participar tots i així nosaltres triarem, a veure com ho feu. Farem una música i quan pari la música jo diré la mà al cap. Però no, el cap no el vostre, no, el del costat.